Aquesta és l'extensió d'un projecte que va començar a Venècia aquest estiu amb el marc de la 56a edició de la Bienal i és una comissió que es va fer l'Albert per representar Catalunya a la Bienal. Entre els dos vam decidir que un dels temes que seria bé tractar és la singularitat. Tots nosaltres volem entendre el futur per una banda, però per entendre el futur necessitem imatges. És molt difícil proveir d'imatges d'allò que no sabem ben bé què és. Si és una condició, si és una substància. La singularitat el que marca és la diferència entre una temporalitat apresa, que és la temporalitat de la modernitat, de l'abans i del després, i una temporalitat que ve marcada per paràmetres diferents, el paràmetre de la màquina o fins i tot de la cosmologia o fins i tot dels animals. Tots aquests que teniu gats o gossos o qualsevol animal sabreu que el temps o l'any del gos és diferent del nostre any, però estan amb nosaltres. En aquest sentit, la singularitat marca aquesta circumstància d'estar amb els altres, però de saber que no necessàriament viuen la temporalitat igual que nosaltres. I el que la pel·lícula mostra realment és la convivència de tota aquesta gent. La convivència no només amb ells mateixos, no només amb el paisatge d'una mina de Lleida, sinó la convivència amb nosaltres, els espectadors, i la convivència amb el cinema. És a dir, tots nosaltres convivim amb el cinema, convivim amb una forma de fer imatges que esperem ens ajudin a entendre aquest traspàs tan difícil entre la relació que nosaltres hem après a tenir amb la història, amb la identitat, amb el gènere, i que una nova generació de coneixements tecnològics, científics, marquen i obren i per una banda es fan por i per una altra és i serà part del que el futur sigui per la vida humana. Aquesta és una obra potser la més complexa que he fet mai, tracta de l'evolució de les relacions humanes, les relacions de treball en els últims 70 o 80 anys, tot basat en una història d'unes empreses de mines als anys 30 a Irlanda que evolucionen les dues empreses fins al dia d'avui. És una fantasia pura, però alhora, d'alguna manera, per primera vegada, gràcies a la sofisticació que permeten les múltiples pantalles, la llibertat de to, la llibertat de paraula, etc. La barreja característica meva de lo salvatge, de lo feréstec, de lo primari, amb lo més sofisticat, amb lo més elaborat, amb lo més refinat, aquesta barreja aquí és encara més exagerada i més inversemblant. Es manté una mica el punt de vista narratiu, és una obra de 13 hores, és una obra on hi ha personatges, on passen coses, però alhora s'introdueixen novetats conceptuals, novetats plàstiques, que no estaven presents tot el que jo havia fet abans i que sobretot retraten una mica amb la pèrdua de la centralitat del cos, molt present a les meves pel·lícules anteriors, aquesta materialitat pura de desig irrefrenable que és el cos i com això, a través de la manipulació cada vegada més present en el món actual, a través de la presència de la tecnologia, on estem dipositant tota la nostra espiritualitat, això acaba desapareixent i es comencen a crear unes noves formes de relació interpersonal. Us animo a venir-la a veure, no hi ha res més interessant i us puc assegurar que a la ciutat, ni probablement al país ni a Europa, i que no hi ha ningú més al món treballant en aquesta direcció.